L'estratègia per enfortir la cultura de transparència i obertura de la Diputació de València, evidentment, és fruit d'una tasca d'un treball tècnic. És un treball tècnic que va començar compartint un conjunt d'idees. Podem veure a través d'aquest petit mapa mental la complexitat conceptual i el conjunt de qüestions que es cau abordar i que tenen documentades en el dossier. Com ha dit el diputat, és un pla que s'estructura en 6 àrees, 30 programes, 79 projectes i que a més va ser objecte d'avaluació, anàlisi i impacte. Per tant, és un conjunt de polítiques adreçades a enfortir el govern obert, la transparència i la rendició de comptes mitjançant una estratègia definida, planificada i avaluable. I aquestes 6 àrees essencialment són la transparència, crec que no escau molta explicació respecte de la transparència i les exigències normatives i ciutadanes en aquesta matèria. El segon nivell atendrà la participació i col·laboració, és a dir, totes aquelles estructures que van a permetre a la ciutadania participar i col·laborar activament en la definició de les pròpies polítiques de transparència, en la seva gestió, en la seva implementació i en el seu creixement al llarg del temps. La rendició de comptes, és a dir, com anem a traslladar una volta executats els programes a la ciutadania que aquests programes han executat, quines són les condicions d'èxit o de no èxit d'aquest. Les aliances i treball en xarxes, com ha dit el diputat, evidentment la Diputació és un ajuntament d'ajuntaments, treballa per als ajuntaments i és fonamental establir xarxes estratègiques, relacionals, participatives, amb els ajuntaments, però també amb la ciutadania i altres agents que en el context del govern obert i la transparència són elements fonamentals per a promoure aquesta política. Finalment, un element estratègic també és la cultura de govern obert. No té molt de sentit dissenyar des de les administracions públiques polítiques de transparència o govern obert que, diguem-ne, siguin una mena de plantilla, de pòster, sense que la societat s'apoderi, sense que la societat participi. I tot això té una sisena línia, lideratge i governança adreçada a governar, a gestionar el projecte. Per posar-los algun exemple dels objectius estratègics, per exemple, el primer objectiu, i evidentment, és que en 2016 el 100% dels ajuntaments haurien de ser capaços de complir amb la normativa de transparència, cosa que a hores d'ara no passa i que és fonamental. O en matèria de participació i col·laboració, en 2017 fer el segon pas dintre dels pilars de govern obert i aconseguir que els ajuntaments pugen a eixe carro. El mateix en rendició de comptes, és a dir, escau implantar una praxi de rendició de comptes respecte del 100% de les accions que des d'aquí es desenvolupen. I un altre objectiu, per citar-ne 4, volem ser referència institucional i pública a nivell estatal per les polítiques i accions en matèria de govern obert i transparència. Això es defineix a través d'objectius que s'anomenen tècnicament SMART, és a dir, són objectius específics, mesurables, assolibles, rellevants i executats al llarg del temps. Per tant, no estem parlant de propostes genèriques, sinó d'un conjunt d'objectius que es concretaran en accions concretes que siguin medibles, avaluables i entendibles. Per posar alguns exemples de projectes, en citaré 3 dintre d'aquestes línies. Hem de parlar, per exemple, de tots els projectes adreçats, i són la línia 1 en la praxi, a prestar suport als ajuntaments en transparència. Com hem dit, els objectius essencials és que els ajuntaments complisquen en transparència, això determina un conjunt de projectes adreçats a dotar de polítiques d'assistència, assistència tècnica, assistència jurídica, de col·laboració, de cooperació, d'impuls. De la mateixa manera, en matèria de participació, puc citar 2 idees que responen al concepte de banc d'idees, que van a permetre que el personal de la Diputació, el personal dels ajuntaments, la ciutadania, ens proposi idees innovadores en matèria de govern obert i transparència i, per tant, que el projecte no sigui sols un projecte, diguem-ne, des d'una estratègia top-down, sinó des d'una estratègia transversal amb la ciutadania i els ajuntaments. I, finalment, dintre de la cultura, se m'oblidava citar-los un projecte, per exemple, desenvoluparem un projecte que porta la cultura de govern obert i transparència als col·legis, que planteja la possibilitat de que els menors aprenguin transparència practicant transparència, aprenguin govern obert, prenent decisions. Tot això temporitzat sempre en el temps. És a dir, som un servei tècnic que ha de rendir comptes i ha de fer la feina en els plaços previstos sempre que es puga, evidentment. En resum, estem parlant d'un model sostenible de gestió pública que servirà a l'estratègia
de la Diputació en València en matèria de govern obert i transparència, que, el recorde, s'estructura a través d'un conjunt de línies estratègiques, objectius, projectes, i que, insistís, ha de ser avaluable, transparent i participatiu.